La jornada electoral ha transcorregut amb normalitat i sense incidències destacades a les 18 seus electorals repartides per la ciutat, un total de 48.430 persones, 300 gairebé més que en els darrers comicis municipals, tenen dret a vot. De moment, força moviment a primera hora del matí, amb una participació electoral lleugerament per sobre respecte a fa 4 anys. No hi ha hagut cap tipus d'incidència, l'únic problema és que la gent no ve amb la targeta del cens i no sap on té que anar a votar, no? I van provant de taula en taula, no? Pero bueno, cap problema a destacar, ¿eh? Sí, al principio casi las personas que vienen son personas mayores. Ahora la gente más joven parece que a partir de las 11, 10 y media, 11 ya se anima y sale, hace buen día y parece que apetece salir a dar una vuelta i de paso aprovechas para votar. Pel que fa als i les caps de llista de les formacions que concorren als comicis, el més matiner ha estat el socialista Juan Pedro Pérez, que ha votat amb Baldiri Guilera. Expectatives bones, i amb molta il·lusió i moltes ganes. Penso que hem fet una bona campanya i que ens presentem a les eleccions amb unes propostes molt interessants i ara desitjar que tot es desenvolupi amb normalitat i que la gent voti, no? En definitiva es tracta d'això, que sigui una jornada tranquil·la i que el vot de la gent determini com ha de ser el proper consistori. Poc després ho ha fet el candidat de Ciutadans a l'escola, Jacint Verdaguer, acompanyat de membres de la seva formació. Pues la verdad que la expectativa es positiva, somos prudentes. Hoy es la encuesta que vale, la de verdad, cuando la ciudadanía elige en las urnas a sus representantes y tenemos mucha ilusión en conseguir poder entrar en el Ayuntamiento del Prat y poder hacer que nuestra voz se escuche. Els caps de llista de les dues principals formacions han fet a la seva banda una crida a la participació. L'ecosocialista Lluís Tejedor, que es presenta per novena i darrera vegades, mostra confiat amb els resultats electorals. Jo crec que l'important avui és que els ciutadans del Prat s'impliquin en la participació i que el màxim de gent amb tota llibertat decideixi la seva opció política o la seva decisió. I naturalment, en segon lloc, com a candidat d'Iniciativa Esquerra Unida, tinc confiança en tot el que hem fet i tinc molta confiança també que els ciutadans sabran valorar el que significa el govern d'Iniciativa, el que hem fet i la realitat del Prat i sobretot les propostes que fem a futur. Jo tinc confiança en els ciutadans. També el popular Antonio Gallego ha fet una crida a la participació. Que desarrolle la jornada con tranquilidad, con ejemplaridad democrática, que no hayan incidentes, que todo el mundo vote a quien considere oportuno y eso es lo que yo espero. Sobre los resultados, desde luego, yo no sé lo que va a ocurrir, no soy adivino, yo sé que hemos trabajado muchísimo, que mi candidatura pues está llena de gente preparada, con mucha ilusión, con un proyecto muy potente para modernizar el Prat. Des de Convergència i Unió, la cap de llista que integra la candidatura conjunta amb Solidaritat i Llopis confia en augmentar la representació a l'art municipal. Les expectatives les veurem a les 8 de la nit, no? Jo espero que siguin bones, que puguem augmentar algun regidor i espero que vagi tot bé, no? També Esquerra Republicana qui vol entrar i amb força a l'Ajuntament. Aviam, mira, vull dir, nosaltres ja ho hem dit durant tota la campanya. Nosaltres estem pendents de si entrem amb força dins de l'Ajuntament o si som el partit decisiu. I això és el que estem esperant avui. Les expectatives són bones i esperem el recompte i us podem dir aquesta quantitat de regidors. Pel que fa a les formacions que concorren per primer cop a les eleccions municipals, continua la polèmica entre dues d'aquestes. Des de l'agrupació d'electors Se Puede denuncien la confusió que volen generar des de Guanyem amb l'ús de l'eslògan Si se puede las paperetes. Aquests són els descents comicis de democràcia pels quals han presentat un total de 10 candidatures. Ens hem de remuntar a l'any 2003 per tenir-ne el mateix nombre de llistes, competint a l'alcaldia.